i per tant els petits acaben decidint per damunt dels interessos espanyols, italians, alemanys i fins i tot francesos. Pau, avui en tu també volem parlar d'una realitat que ha canviat, d'una conseqüència més de la pandèmia, que és que s'han disparat la contractació de les hipoteques digitals. Què són les digitals? Fins a quin punt s'han disparat i quina diferència hi ha respecte a les altres? Sí, el que se diu hipoteca digital o hipoteca online no deixa de ser la contractació d'un préstec hipotecari on han de complir en tota la normativa. Recentment tenim la llei 5/2019 que exigeix molts de requisits formals per intentar evitar que hi hagi males pràctiques i que contractem hipoteques sense conèixer bé la lletra petita. La hipoteca online seria una contractació on bona part del procés, des de la informació que té l'usuari fins a la remissió de la documentació i un poc la gestió en el teu gestor bancari, se fa a distància, però sempre al final hi ha un procés físic que tant el tassador quan va a tassar com anar a notari dos pics i firmar la hipoteca. Però quina lectura n'han de fer? És una conseqüència més, evidentment, de la necessitat de fer-ho tot online, però quedarà aquesta realitat que ara s'ha vist intensificada, o una part d'aquesta quedarà? Sí, no. Era un procés que el propi Banc Central Europeu ha tret un paper sobre la intermediació financera en general aquest mateix mes, en el qual ratifica que el procés que ja s'està donant, que és un procés on tant la tecnologia com els hàbits de l'usuari predisposaven perquè la contractació, en aquest cas hipoteca, se fes a distància, el Covid-19 el que ha fet és accelerar aquest procés. Ens hem tingut que acostumar a utilitzar les noves tecnologies per fer quasi qualsevol cosa, entre altres coses per posar-nos en contacte amb els bancs. I això és una tendència que ha augmentat, hauria tardat un parell d'anys i s'ha fet més immediata, però és una tendència que anirà en augment. Cada cop més els préstecs hipotecaris no se contractaran anant a una oficina a informar-nos, sinó des de casa nostra o des del nostre smartphone. Per tant, la pregunta és una constatació que anant cap a la desaparició de les oficines, t'ho demano, perquè vull que m'expliquis què diuen les estadístiques, és a dir, els darrers anys de número d'oficines, les que hi havia i les que estan desapareixent. Fins a quin punt això darrer que estan comentat pot acabar d'influir tenint en compte l'era post-Covid? Sí, la pròpia banca, en certa manera, tenia una estructura financera, una estructura d'oficines comercials que jo, en una ocasió, crec que en el 2017, la vaig qualificar de paràsit, perquè tenir tantes oficines i que no siguin oficines d'informació, sinó de comercialització, era absurd, no passava a altres països europeus més avançats. Hi ha hagut una destrucció brutal de màxims, estem parlant de més del 40% de destrucció d'oficines, i això és una tendència que ha fet la pròpia banca, i no ho ha fet per ajudar a ningú, ho ha fet perquè li suposaven un cost que ja no li era comercialment rentable. El propi Banc Central Europeu, que no hem de sospitar res d'ell contra la banca, ens diu que un dels riscos que la banca s'enfrontarà és que no serà la primera receptora dels clients, ja no tindrà contacte directe amb els clients, sinó que els clients o bé contactaran amb ella però a distància, o bé que és el gran risc i la gran oportunitat i risc pels consumidors que siguin els grans operadors tecnològics, aquests Google, aquests Amazon, aquest Facebook, etc., els qui ens donin l'oferta bancària i nosaltres contractem i ells facin els seus acords amb els bancs, però nosaltres no tinguem tracte directe amb el banc. El banc comença a fer-se transparent, comença a desaparèixer com a mínim de contacte client amb oficina. Pau, ara veiem les dades de l'evolució de desaparició d'oficines bancàries a Espanya. Aquí tenim una mica les dades de perilles i les Balears no estan ni allà on n'han desaparegut més ni allà on n'han desaparegut menys, no? Home, a les Illes Balears, clar, tenim aquesta diguéssim, especificitat de que no en podem anar a agafar el cotxe i anar de Formentera a Eivissa per treure dos vés una oficina o per anar a veure en el nostre gestor bancari. Aquesta fragmentació territorial tan dràstica fa que
sigui més compassada, sigui més lenta la desaparició d'oficines, perquè hi ha un volum mínim que han de mantenir-se els bancs a cada una de les illes, però el procés serà exactament el mateix aquí a les illes que en el resta d'Espanya. Anar a una oficina bancària seran oficines molt grans, seran oficines amb molts empleats però molt poques oficines i on esperem, això encara és una cosa que hem d'anar veient, però on realment el que tindrem és assessorament per determinar productes amb certa complexitat. És a dir, el client no anirà perquè li recomanin un producte, sinó ja haurà cercat tota la informació dels productes i anirà a veure que li acabin d'assessorar en els punts que no entén o en els punts que vol un poc més d'informació experta. Pau, gràcies. Fins a la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies.